En aquest tram trobem una de les instal·lacions que han fet possible la recuperació de la qualitat ambiental dels nostres rius. L'estació depuradora d'aigües residuals de Ripoll, Camp de Bànol. Aquesta depuradora en concret, quins serveis li dona al Ter? Home, és un equipament indispensable a dia d'avui, en el moment en què vivim. De fet, nosaltres, com a municipis, necessitem doncs, un element tan essencial com és l'aigua, per tant, la rebem d'una forma molt neta i hem d'intentar, un cop l'hem utilitzada, tornar-la al medi en el mateix estat que pràcticament l'hem recollida. Per tant, una depuradora és essencial poder-la tenir en un municipi doncs, per poder entregar l'aigua a la llera del riu en les mateixes condicions, o pràcticament en les mateixes condicions que l'hem captada. Abans de les depuradores era, diguem, força impactant, en el sentit de que les aigües, tal com podríem dir, tiràvem la cadena o obríem el tap de la pica, doncs se n'anava directament al riu, sense cap tipus de tractament ni sense cap tipus d'intervenció. I per tant, doncs, la qualitat dels rius doncs, era molt, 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 diguem, deteriorada i gràcies a les depuradores doncs, això s'ha pogut subsanar. I ens podries explicar d'una manera que tothom pugui entendre com funciona exactament aquesta depuradora? Avui ens trobem en una depuradora que la podríem explicar com a tres possibles parts. Hi ha una primera part, que és un tractament inicial, en el qual el que es fa és fer un filtratge dels elements, diguem, sòlids que entren en l'aigua residual, és a dir, allà s'aparten doncs, els possibles papers, draps, plàstics que puguin venir, tot això se separa. A posteriori, passem en un punt en el qual el que es fa és separar els greixos de les sorres, perquè l'aigua que arriba a la depuradora porta moltes sorres que ha anat agafant de diferents punts i, per tant, es fa una separació d'aquests elements, greixos i sorres, i després aquests elements es porten a tractar i a destruir. Aquesta aigua, un cop ha fet aquest primer tractament, passa a un altre punt, en un tanc, en el qual s'hi fa un tractament biològic, és a dir, tenim una sèrie de microorganismes que a través d'una oxigenació que es fa en el procés, agafen aquell oxigen i aquests organismes el que fan és digerir aquella contaminació, aquells elements, diguem, que no poden enviar-se directament a la llera. I finalment el que té la depuradora és un punt de decantació en el qual aquestes aigües, abans d'enviar-les a la llera del riu, es deixen que els fangs, els elements que tenen encara, diguem, dispersos en l'aigua, puguin anar solidificant en el fons del tanc i després l'aigua ja surt neta al riu, amb, diguem, complint la normativa que exigeix en aquest moment la Generalitat de Catalunya. Doncs, si voleu, la millor manera de visualitzar el que us he explicat doncs, és que anem a veure com ens arriba l'aigua i com la deixem anar doncs, a la llera del riu Ter. Si us sembla, m'acompanyeu. Anem-hi. Hola, Elisabet. Hola, què tal? Bé, doncs aquí podeu comprovar exactament una mica com ens entra l'aigua a la depuradora i com surt. Per tant, assegurem que l'aigua del riu Ter, quan se'n va del Ripollès, se'n va amb aquest nivell de qualitat.